Doncs anem per l'última part de la jornada i anem a fer la cloenda de la jornada. Llavors el senyor Guirado i la senyora Pilar Nus, sisplau. El senyor Nicolau Galdeano. Bé, anirem per feina, que ja estaré, que sí. Bueno, ara en el moment de la cloenda hi hauria d'haver la fase de reflexió, l'intercanvi d'idees, però crec que només dient quatre paraules en tindrem prou. Si de cas el Nicolau ens comentarà quina és la seva visió. Molt bé, molt ràpid. Com sempre, moltíssimes gràcies per haver participat d'aquesta jornada. Desitgem que hagi almenys igualat o superat la vostra expectativa al respecte. S'ha acabat el segon any dels equips ICES i comença ja el tercer any. Hi ha gent que a l'hora de la pausa que fem ha comentat que vol participar, que voldria incorporar-se als equips. Jo vaig dir l'any passat, és totalment obert. Qualsevol dubte, contacteu amb el Joan Taull o amb el Lluís Herrera, perquè ara la universitat obrirà ja el plaç per inscriure's. El lema és "You'll never walk alone", mai caminareu sols. Si voleu, com ha dit el senyor Aguirre, només és que tingueu ganes, si voleu participar, endavant, serem més. Perquè l'altre lema és "Together we are stronger", junts som més forts. Per tant, ens plantejarem nous reptes, estudiarem o mirarem què és el que volem fer de cara a l'any que ve, però desitjaríem tornar-nos a trobar aquí a la tercera jornada d'aprenentatge basat en projectes, emprenedoria o el que vulguem inventar. Només dir que estem fent un esforç important. Però, en primer lloc, agrair a tota la gent que ha participat, la que no s'ha vist, la gent que ha treballat durant tot l'any amb els equips ICE, a la universitat, als serveis territorials, Global Lleida, tots els equips d'emprenedoria social, i a tota la gent que avui sí que s'ha mostrat amb la seva ponència o amb la seva presentació. Dir-vos que el fet que avui o aquest any focalitzem també en el tema d'aprenentatge basat en projectes és perquè ja tenim instituts a l'àmbit territorial de Lleida que han començat a treballar per reptes, per projectes. Val? No tingueu por, perquè tots ells saben que estan avalats per inspecció, perquè treballem conjuntament. És a dir, que des del repte de com avaluem, com ha dit el senyor Aguirre, com fiquem en marxa, les programacions no se preocupen de res, perquè les programacions són globals i no estem mirant si falta una coma de fa. Volem que comenci el projecte. Val? I per tant, el que hem d'assegurar és que el que diu la llei, per tant, hem d'assegurar que l'alumne fa totes les UEFs, però no avui comencem a les 9 i a les 11 acabem la UEF. No, la UEF s'ha de fer dins de tots els reptes i dins de tots els continguts que tenim al llarg dels dos anys. Per tant, això, cap problema. Per això vull dir que tingueu, el que tingui ganes, que comenci. Que ens demani assessorament, que ens demani ajuda i ficarem en marxa el que sigui necessari. També dir-vos que hi ha un procés important cultural dins del centre i dins del departament didàctic per ficar això en marxa. No se pot dir, passat demà comencem. No, tothom ha requerit uns mesos abans, previs a l'any que comencen aquesta nova metodologia. Per tant, el que tingui interès, des del punt de vista de l'equip ICE, rebrà acompanyament i ajuda, però també des del servei territorial i des de la direcció general, la subdirectora, la senyora Pilar Nuix, ho explicarà, hi ha equips que també ens ajuden. Per tant, endavant. Moltíssimes gràcies per participar-hi i fins l'any que ve. Moltes gràcies.
Ara, Pilar Nus, directora del General d'Ordenació de CP. Hola, bona tarda a totes, bona tarda a tots. En primer lloc, agrair al senyor Nicolau Galdeano i als equips de l'ICE que ens hagin convidat a la Direcció General de Formació Professional i Ensenyament de Règim Especial a poder participar-hi. De fet, com que ho vam poder fer amb molt de temps, avui parlava amb alguns dels companys i de les companyes que esteu aquí en el públic, que vam haver de canviar jornades de formació que teníem posades, perquè quan el senyor Galdeano em demana de venir, doncs jo vinc a casa. Jo tinc molta família a Lleida, de fet soc de família lleidana, i venir a Lleida no és venir a qualsevol lloc, sinó que és a venir a la meva casa. M'agrada poder assistir a aquests actes perquè tinc molts companys i moltes companyes que conec o que ens hem escrit per correu electrònic, que hem pogut fer projectes, i a més perquè és una font d'aprenentatge. Jo tinc una màxima, la màxima de Sòcrates, que és que només sé que no sé res. Cada vegada que sento amb algú de tècnica o de la Consejería de Formació Professional d'Euskadi, pues, quan el senyor Arevalo, el senyor Sarasaga, sempre el mateix, no? O sigui, ens obren els ulls i diem que és això el que volem. El nou equip de la Direcció General de Formació Professional i l'encàrrec que he rebut jo com a subdirectora és fer un canvi, és a dir, fins ara hem treballat molt per l'organització de la formació professional i ara volem posar la mirada pedagògica, aquesta mirada que ens explicava el senyor Iñaki Aguirre, de que volem treballar perquè l'alumne sigui al centre de l'aprenentatge. Per tant, nosaltres portàvem ja uns quants anys fent xarxa d'orientació acadèmica, que em sembla que algú de vosaltres hi sou, la xarxa d'orientació professional, que aquest any ha sortit a la normativa de principi de curs, que l'alumnat caldria que tingués un informe d'itinerari personal d'orientació. Tenim la xarxa d'Innova FP i aquest any engeguem la xarxa d'Activa't FP. Per què? Perquè almenys amb la meva subdirecció tenim dos eixos de treball i són els que impulsarem, doncs, això, aquests dos, tres anys, quatre anys que puguem estar treballant i que puguem posar la llavor. Una és l'acció tutorial. Nosaltres volem extendre la idea, que encara costa molt en els centres, que tots els alumnes tinguin una hora de tutoria setmanal amb el tutor o la tutora de grup, que ara encara hi ha centres que no poden fer, i per tant que pugui haver-hi un acompanyament molt estret amb els nois i les noies que tenim en els cicles formatius, que això esdevingui al final que puguem tenir un document que empari una acció tutorial des de tots els mòduls professionals i des de l'hora de tutoria, i per tant volem PADs específics d'FP, no el PAD del centre en general, sinó un específic ben concretat, i per tant aquesta és una línia d'actuació. I l'altra línia d'actuació és poder treballar amb l'aprenentatge per competències, amb metodologies que siguin competencials, però sobretot amb una cosa que jo recordo quan vaig començar el 98 i vaig entrar a l'IES Can Vilomara, de l'Hospital de Llobregat. Jo venia de la primària de la secundària com a mestra de matemàtiques i arribo i la cap de departament em diu Pilar, perquè la teva matèria que tu has de fer és els programes assistencials d'atenció a la infància. Diu, i els alumnes han d'aprendre aquestes competències. Diu, però sobretot, les preguntes que farem a la sessió d'avaluació seran: són autònoms? Saben treballar en equip? Són responsables de la feina assignada? Saben organitzar-se en el seu lloc de treball? Saben resoldre els problemes de la seva ocupació? Diu, perquè els exàmens i les activitats ja triem una qualificació, però al final hem de veure si el desenvolupament d'aquestes soft skills, que nosaltres diem aquí a Catalunya les capacitats claus, les tenen desenvolupades. Per tant, nosaltres no engegarem res, sinó que el que farem serà recuperar i identificar aquestes bones pràctiques que actualment s'estan fent. Hi ha centres que no estan donant qualificacions numèriques en totes les avaluacions, sinó que estan donant qualificacions qualitatives amb informes de capacitats clau, i nosaltres el que volem fer és, doncs, potenciar aquestes metodologies que siguin competencials i sobretot donar una empenta a treball i documentacions de capacitats clau. Per tant, bueno, amb aquesta visió pedagògica entomo aquesta feina. Jo espero poder venir moltes més vegades aquí a Lleida. De fet, com a equip com a Consell de la Direcció General ja hem vingut a serveis territorials, ja ens hem presentat, ja hem presentat el nostre pla d'actuació i ja hem demanat al director de serveis territorials i a tot el seu equip i a tot l'equip d'inspecció que volem tenir una reunió amb directors i volem començar a treballar amb totes aquestes idees que han anat sorgint durant el temps. Per tant, només agrair-vos que hagueu estat aquí.
Si amb algú he pogut saludar, ara saludarem, perquè si no, no sé quan ens veurem. I moltes gràcies per tot. Molt bé, gràcies. Bé, acabem ja. Primer de tot, us vull donar les gràcies per la vostra assistència, pregunta fins a aquesta hora. Vale. Vull donar les gràcies a vosaltres com a docents per la feina que feu, per les tasques que esteu fent, però també als empresaris, perquè sense els empresaris és molt complicat de posar en marxa segons quines activitats. I sobretot ara, després, quan estàvem preguntant si l'empresa s'involucra o no s'involucra. Aquí, almenys al territori, hi ha empresaris que sí que s'involucren. Moltes gràcies. Després, sí, els hauríem d'aplaudir. Perquè... també la universitat, la teniu al vostre costat, ni pel davant ni pel darrere, al vostre costat. Els equips ICE són una forma de treballar amb vosaltres, però penseu que n'hi ha moltes altres maneres. Només és qüestió d'intentar trobar la forma de fer-ho. Hi ha possibilitats de fer formació contínua, hi ha possibilitats de crear tallers, no sé, qualsevol cosa que pugueu tenir alguna idea, teniu l'ICE per anar allà i concretar-la. Des dels vicerrectorats, vicerrectorat d'estudiantat, vicerrectorat de professorat, podem intentar buscar la forma d'intentar imbricar aquesta forma de treballar. Vale? No me vull allargar perquè em sembla que ja gairebé ho heu dit tot, el Galdeano i la Pilar també han dit el que havien de dir, i jo només us vull agrair la vostra assistència i anem a dinar. Vinga. Que no cal veure.